Sí, soc Carme Riera i us presento aquest llibre que es diu El dia es lleva, la tarda es colga. Què hi podeu trobar en aquest llibre? Doncs bé, molts poemes diversos, sobretot primer alguns que són de temàtica més de tipus espiritual, després venen nadales, goig, himnes, caramelles, després hi trobareu també poemes molt divertits sobre aspectes, diguem-ne, banals de la nostra vida quotidiana, com per exemple, jo què sé, els diàlegs entre la botella i la cantimplora, la bicicleta i el patinet, la coberta i la cambra, el llapis, la llibreta i la goma d'esborrar, una sèrie de vides paral·leles molt diferents, naturalment, de les que va escriure Plutarc, però que crec que poden ser interessants.